Què és això? Estoig. I serveix per posar el llapis, el regle, la goma i el bolígraf. I què és això? La taula. I serveix per posar algunes coses com aquesta, o bolígraf, estoig, llibre. La goma. La goma. Per què serveix la goma, Leven? Serveix per borrar les coses que escrius amb llapis. Es diu així. Però no pots borrar-ho amb el bolígraf. Si no es diu la pissarra. Serveix per escriure coses com un beso. Diu la... No, aquí. Què és això? Diu la I serveix per mirar a Messenger, Google, jugar a videojocs. Diu el lápiz. No. Diu la cadira. I serveix per seure, com aquí. Diu el lápiz. El lápiz és per escriure. Però Munir, tu pregunta-li com es diu. Com es diu? Llibre. Molt bé. I serveix per llegir algunes coses. Munir? I què serveix? No, què és això? Diu Per què serveix el bolígraf? I serveix per escriure o corregir, però no es pot borrar amb la goma. Molt bé, Es pot borrar amb típex. molt bé. Què és això? I serveix per mesurar com això.